Sisè, proposta d'acord del grup PSM Més per Menorca relativa als desplaçaments de malalts menorquins a Mallorca. Senyora Solar, té la paraula. Sí, moltes gràcies, senyor president, i bon dia a tothom. Crec que tots estarem d'acord que els aspectes que afecten la qualitat de vida d'una persona malalta són haurien de ser els més importants. Una prioritat per qui governa. És per això que quan fa unes setmanes el govern de les Illes Balears va anunciar que el desembre del 2015 l'Hospital Mateu Orfila disposaria de servei de radioteràpia, el PSM Més per Menorca vam expressar la nostra satisfacció sempre i quan aquest servei s'ofereixin les mateixes garanties tècniques i professionals que les actuals zones pases, perquè aquesta és la preocupació dels malalts de Silla. Tanmateix pensam que aquest compromís del govern no ha de suposar cap renúncia en una qüestió que també és molt bàsica i fonamental, que és el tema de la regulació de les compensacions per desplaçament i residència de malalts i acompanyants en tractaments de curta o llarga durada, o la problemàtica que suposen les estades llargues dels malalts a Mallorca. En aquest sentit, segons informació facilitada pel govern en resposta parlamentària, des del gener del 2010 a agost del 2012 es van desplaçar a zones pases 2.809 malalts i 2.507 acompanyants, tots ells menorquins. Un total de 5.316 desplaçaments que es fan molt en fora dels 400 desplaçaments per any i 80 malalts que segons el govern es reduiran en la implantació del servei de radioteràpia a Menorca. Dit d'una altra manera, les necessitats d'una compensació justa del desplaçament i d'una gestió adequada de la residència segueixen sent avui una realitat, tot i que el compromís, que ja he dit que nosaltres valorant de forma positiva del govern, per dur radioteràpia a Menorca el 2015. Si entram a analitzar el tema de la compensació per desplaçaments, de desplaçaments per raó d'assistència sanitària, podem veure que, per exemple, la dieta d'un pacient en tractament ambulatori i del seu acompanyant és de 7 euros per dia i persona, o que el límit d'una nit d'hotel és 36 euros per pacient, sempre i quan es justifiqui amb la factura corresponent i en tots els tràmits que això també du implícit. La realitat és que aquest sistema, més desequilibrat en les quanties, és també poc àgil des del punt de vista burocràtic, fet que provoca que moltes vegades els pacients no acabin duent a terme els tràmits i per tant no acabin rebent les compensacions que els hi tocarien. És també un sistema lent, els pagaments, de fet n'hem ratllat abans, costa que es duguin a terme en els terminis que toca i tampoc és prou transparent ni prou clar la manera com després se'ls envia la informació d'aquests pagaments en els malalts. És per tot això que el PSM Més per Menorca presentam avui aquesta proposta per modificar la regulació de les compensacions per desplaçaments amb una nova ordre que contempli uns nous criteris que, lògicament, s'adequin més a la realitat i, per tant, siguin més justs, perquè realment les compensacions m'ho sembla que no acaben de cobrir, no estem convençuts que no acaben de cobrir el que és la despesa real. Per això tenim un primer punt que jo vull dir abans de llegir-lo que l'hem consensuat amb la resta de grups polítics, la qual cosa penso que és molt positiva perquè de fet es tracta d'un tema que ens afecta a tots, com ja he dit, i que és molt important. I el primer punt que fa referència, per tant, a aquestes compensacions per desplaçament i pernoctació dels malalts a Mallorca quedaria així com ara llegiré. El Ple del Consell Insular de Menorca insta el govern de les Illes Balears a modificar l'ordre vigent que regula les compensacions per desplaçament dels usuaris del Servei de Salut de les Illes Balears per raó d'assistència sanitària per tal d'adequar-lo a les necessitats reals del malalt, tenint en compte els criteris i les informacions de les associacions de malalts. Aquest seria el primer punt que tindríem consensuat. D'altra banda, tenim un segon punt que diu s'estableix per part
d'IPSALUT de fer l'obligació per part d'IPSALUT de fer efectiu el pagament de les compensacions esmentades en un termini màxim de 3 mesos, així com dels endarreriments que hi pugui haver en un termini màxim de 6 mesos. Després, si passàssim a analitzar el tema de la residència, com ja he dit, estem tractant dos temes diferents, un és de les compensacions i l'altre és de la residència. També pensam que és molt important poder donar una resposta a aquesta necessitat que tenen els malalts i els seus acompanyants que es desplacen a Palma. I en aquest sentit hi ha 2 punts més a la nostra proposta d'acord que quedarien així. El Ple del Consell Insular de Menorca insta el Govern de les Illes Balears a planificar amb les associacions de malalts una futura residència vinculada a l'Hospital de Son Espases per hostatge de pacients i o acompanyants de Menorca, Eivissa i Formentera en tractaments de curta i llarga durada. I encara un quart i darrer punt que diu: el Ple del Consell Insular de Menorca insta el Govern de les Illes Balears a crear, mentre la residència no sigui un fet, per tant, penso que és un punt que estarem d'acord que és molt important, a crear una borsa de pisos adaptats per a les mateixes necessitats i gestionats per la Conselleria de Salut. Amb aquests punts d'acord volem rompre en la visió més mallorquinocèntrica de lo que significa un hospital de referència per a una comunitat autònoma fragmentada com és la nostra en el territori. L'Hospital de Son Espases, ubicat a Mallorca, és l'hospital de referència de tota la comunitat autònoma i, per tant, també de les illes de Menorca, Eivissa i Formentera. Això vol dir que els ciutadans d'aquestes illes hem de tenir les mateixes oportunitats i també els costos equiparables en els de la resta de comunitat autònoma i hem de disposar de recursos específics per tal que la qualitat de l'atenció sanitària sigui també l'adequada. En aquest sentit, el tema de l'acompanyant i de l'allotjament en tractaments de curta i llarga durada m'ho semblen fonamentals. La demanda de la residència vinculada a Son Espases, una demanda històrica de les associacions de malalts de Menorca, que ara amb el compromís del govern del servei de radioteràpia han tornat a reiterar. Nosaltres havíem ratllat a diferents comissions de la demanda que ens havien fet des d'associacions de malalts, que era important no oblidar i no deixar damunt la taula aquesta residència que fa tant d'anys que es reclama. La radioteràpia certament serà un alleujament, però tampoc solucionarà de tot, com ja he dit abans, el problema. Per tant, nosaltres volem que s'estudiï, i aquí seria el punt nombre 3, l'opció de fer una residència que fos una residència senzilla, austera. Hi ha projectes damunt la taula que ens semblen fora assenyats i molt més en la situació que ens trobam avui en dia, però sí que amb el cost dels desplaçaments es podria estudiar fer una residència senzilla i austera a partir del que es paguen dietes, que realment és molt quan et suma el de Menorca, Eivissa i Formentera. Nosaltres pensam que a la llarga segur que sortiria més a compte i els malalts estarien més ben atesos. Però bé, sabem la situació que ens trobam, sabem que és una situació que el tema de la residència no és fàcil de resoldre i és per això que paral·lelament volem que el govern faci una cosa que sí que és molt més factible i que és més ràpida de gestionar, que és crear aquesta borsa de pisos que gestioni la Conselleria de Salut i que això, com he dit, no és una proposta tan complexa com l'altra i és certament més viable. Bé, finalment vull agrair la predisposició de tots els grups per poder consensuar aquesta proposta. Jo crec que l'agrairan tots els ciutadans i també agrairan que en aquest cas i en un tema tan sensible com és aquest, en el qual ens hi podem veure implicats tots en qualsevol moment, surti aprovada per unanimitat. Per tant, abans, les gràcies. Gràcies, president. Moltes gràcies. Senyora Solar, senyora Gomila, té la paraula. Gràcies, senyor president. Bé, en tot cas és per manifestar el sentit del vot. Donarem suport a aquesta proposta que presenta el grup del PSM. Realment, inclús crec que hem de celebrar que des d'un primer moment a la comissió informativa hi va haver predisposició per part de tots els grups en consensuar
un tema com és aquest i nosaltres des del grup socialista vam considerar també des del primer moment que era una proposta completa, que abarcava totes les qüestions que realment són susceptibles i en aquest moment també estan en qüestió, com és el tema del pagament, dels trasllats i de més. Creiem que abarca tots els aspectes, per tant, com ja ha avançat la portaveu del PSM, hi estem d'acord i hem pogut pactar aquests punts i celebrar que un tema com aquest, tan sensible com aquest, puguem estar de vora de les entitats, que són les que coneixen més aquesta problemàtica i que donem resposta a el que demana la ciutadania. Gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyora Gomila. Senyora Herray. Gracias, señor presidente. Gracias, conselleras. Realmente para mí también supone una gran ilusión ver que en estos temas estamos de acuerdo, que si hay algo importante para nuestros ciudadanos es los temas más delicados, como es este tema de la salud. Creo que sí que se ha hecho un buen trabajo a nivel de consensuar los puntos que presentamos y decir también, para la tranquilidad de la propia sociedad, que en este tema hemos hecho un trabajo desde el primer momento en que llegamos. Encontramos una deuda, como bien sabemos, importante del tema de desplazamientos, la pudimos gestionar, pudimos desactivar un problema que en ese momento era crucial para poder seguir desplazándose los ciudadanos con enfermedades y sus acompañantes. También decir que una de las cosas más importantes que se ha llevado a cabo es hacer que los médicos se desplacen ahora aquí. Hay muchos especialistas que se están desplazando a Menorca con tal de que esta situación, que de alguna forma es un agravio comparativo para los ciudadanos de Menorca y de otras islas, pues también la hemos podido de alguna forma solventar. Creemos que es muy importante también haber puesto algunos especialistas más que hacían falta, como son los oncólogos y también un pediatra nuevo. Creo que Solid Salud también ha hecho un buen trabajo. Y sobre todo, bueno, pues ver en este momento esta propuesta que elevamos, que yo creo que es fundamental y que es, como bien la consellera Salor ha reseñado, poner al día los temas económicos, hacer que se paguen los atrasos, poner un tiempo de pago importante que sea correcto dentro de los 3 meses siguientes a haberlos hecho, haber desembolsado el paciente y sobre todo ver de qué manera esas personas que tienen que estar allí en Palma puedan estar de una forma confortable y bien, que en este momento pues son asociaciones las que lo están respaldando, siempre mirando que ese futuro posible centro o como queramos llamarlo o albergue, yo no tengo muy claro que sea la mejor solución, pero como bien dice la señora Salor, hay que mirarlo con las agrupaciones y las asociaciones y yo creo que es un trabajo común en donde todos tenemos que estar unidos para poderlo hacer realidad. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyora Salor. No, senyora Gomila? Tampoc. Doncs conclòs el debat, entenc que en les esmenes aportades hi ha acord i queda aprovat aquest punt per unanimitat. Passaríem al següent punt de l'ordre del dia, punt 7è, que és la moció del grup PSM més per Menorca relativa a la privatització fins al 60% d'AENA. Senyora Salor, té la paraula. Sí, moltes gràcies, senyor president. En el passat ple del mes de novembre, com a portaveu del PSM més per Menorca, vaig interpel·lar el conseller Alejandre perquè valorés l'anunci de la privatització d'AENA i les repercussions que podria tenir damunt Menorca. Ja en aquell moment vam manifestar la nostra preocupació per l'anunci que el govern espanyol sembla que està decidit a dur a terme la privatització d'AENA amb una cessió de capital d'un 60%. AENA reservaria el 40% de les accions, però és evident que això no garanteix el control de la gestió dels aeroports ni li permetria una gestió centrada en les seves finalitats públiques. Des del PSM més per Menorca entenem que la privatització d'AENA és una molt mala notícia i per motius diversos. En primer lloc perquè es fa una passa més a l'hora de desmuntar el que és el sector públic i en aquest cas, tal com han fet veure des dels sindicats, per exemple comissions obreres, es desmunta un ens que funciona, o es desmuntaria, ho direm en condicional, un ens que funciona, que s'autofinança amb la seva activitat i del qual el personal només suposa un 12% del cost total i que a més mou un 7% del PIB de l'Estat.
un ens que a més a Balears, només a Balears entre el 2000 i el 2010 ha invertit prop de 848 milions d'euros. Per tant, em sembla que són dades de prou pes. En segon lloc, ens preocupa perquè tira per terra un dels pilars bàsics del que hauria de ser el nostre operació de gestió aeroportuària. Primer, suposa perdre el control sobre la funció bàsica del servei públic, fonamental per unes infraestructures estratègiques com aquesta. També suposa renunciar a una demanda històrica de la comunitat autònoma de les Illes Balears, que està ratificada reiterades vegades en el Parlament Balear, que és el tema de la cogestió aeroportuària. Això és la gestió individualitzada de cada aeroport amb la participació de les institucions balears, consells i ajuntaments i la societat civil. La cogestió és, o era, que model de consens a les illes, tot i que des del PC m'han manifestat en diverses ocasions que apostam clarament per la gestió autonòmica dels aeroports. Un altre motiu pel qual valoram negativament aquesta possible privatització és que pot suposar perdre llocs de treball en un moment de crisi com l'actual i sense cap sentit, que ja hem argumentat. Si miram dades dels sindicats, com he dit, tret de comissions obreres, a Menorca hi ha 87 empreses lligades a AENA i generen 1.512 llocs de feina directa sense comptar indirectes. Per tant, el volum és important. Suposaria gestionar finalment l'aeroport al marge del projecte territorial de l'illa i de la seva estratègia turística, fet que ja ha estat criticat des del sector i, per exemple, s'ha aixecat la Cambra de Comerç de Mallorca alertant sobre el que podria suposar. Durant la interpel·lació del ple de novembre, que més o menys ho vam anar ja exposant aquests dubtes, el conseller, el senyor Alejandre, va manifestar, o em va semblar entendre que no estava tan clar que aquesta privatització s'hagués d'acabar duent a terme i que realment era una cosa hipotètica. Nosaltres pensam que tal vegada és cert que no és imminent, però sí que també és cert que el PP la té en aquest moment entre i se la planteja de forma seriosa. Només un exemple, jo després del ple vaig anar a mirar un poc les informacions que havien sortit i vaig trobar una notícia del dia 26 de novembre en què el president d'AENA deixava ben clar que la decisió era només del govern i tot i que encara no s'havia produït, com deia, considerava que Sens es troba en un estat susceptible, i ho posa entre cometes per l'eufemisme que crec que suposa, susceptible de permetre l'accés a capital privat. Per tant, entenc que aquest susceptible mos obre d'una forma bastant clara la porta en aquesta privatització del 60% d'AENA i per tant la pèrdua del control. Nosaltres consideram que és molt important que des de Menorca, perdó, estic fatal de veu, considerant que és molt important o seria molt important que des de Menorca sortís una única veu en defensa dels interessos econòmics i socials de l'illa. De fet, un aeroport és fonamental a una illa com la nostra encara més i és per això que demanam que el Consell Insular, que és el màxim òrgan de govern de l'illa, es manifesti de forma clara i contundent en contra d'aquesta privatització d'AENA. Els aspectes negatius, com ja he dit, són moltíssims i no en sabem veure cap de positius. És per això que duim la proposta d'acord següent. El Ple del Consell Insular de Menorca acorda instar el Ministeri de Foment a no dur a terme la privatització d'AENA per les repercussions negatives que tindrien la gestió de l'aeroport de Menorca, perdre el control sobre la funció bàsica de servei públic, pèrdua de llocs de treball i gestió al marge del projecte territorial de l'illa i de la seva estratègia turística. Aquesta és la proposta que esperam que tingui els vots favorables de la resta de grups polítics. Moltes gràcies. Moltes gràcies per part del grup socialista. Senyor Marquès, té la paraula. Sí, gràcies, president. Senyora Salort, per expressar el suport total del grup socialista
a la moció que ens presenta avui el PSM Més per Menorca i compartir les darreres paraules d'apel·lar també al pronunciament unànim d'aquesta corporació en defensa d'una qüestió estratègica per Silla. Hi ha molt d'àmbits en aquest moment que s'estan negociant, la llei de finançament de consells insulars, aquesta també ho seria, una qüestió d'altíssima repercussió damunt l'activitat econòmica de Silla de Menorca, que davant l'expectativa de perdre potencial de decisió per part de les administracions públiques, trobam totalment adequat i necessari expressar a l'administració de l'Estat la posició de Menorca en defensa del model, si més no, de gestió actual. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Alejandre, té la paraula. Gràcies, president. Senyores i senyors consellers, senyores i senyors, senyora Maite Salor, senyor Marquès. En termes generals, jo estic d'acord com vaig dir a la interpel·lació del mes passat, i en aquest sentit orientaré el vot del meu grup que dona suport al govern. Hi ha només un matís que jo estic obligat a dir i que ja ho vaig dir també al setembre. Dona per fet que el govern ha decidit en la moció, a pesar de que després sempre un verbo que diu tindria. Jo intentaré desenvolupar la informació que he tret de sedes parlamentàries i de premsa a veure què tindria, però torno a dir que es vot en principi bàsicament estic d'acord amb vostès. Jo no puc ratllar com a govern espanyol, ni inclús no puc entrar en matisos de tants percents que se privatitzi i no siguin en poder de l'Estat, perquè la informació que tinc, bàsicament no tinc tota la informació que jo podria decidir. Aena té diverses aristes. Té una arista clarament que és estratègia, que és de gestió, que és de servici públic, i amb aquesta per jo no és discutible. Però Aena té altres aristes que són de gestió de botigues, d'aparcaments i de servicis de handling, etc., que són els que tal vegada es poden batitzar. M'explic. Menorca té, en aquests moments ha tingut l'any 2013 o 2012 2,6 milions de passatgers, comparat amb Eivissa que en té 5,7 i Palma que ha tingut un 22,7. Els ingressos han estat a Menorca de 26,04 milions amb un pèrdides netes, benefici de menys 9,65 i arrastra encara un deute de 166 milions d'euros. Aena en loteries, com sap, són les darreres entitats públiques que queden en mans de l'Estat, quan l'Estat ha duit una política des de fa anys de privatitzar molt de servicis. I jo personalment, que som molt d'amo de l'Estat, massa greu reconèixer això. Però tenim en compte que tant Europa com els Estats Units privatitzen molt de servicis d'aeroports, estan privatitzats. Això justifica, per exemple, com Aena va comprar l'aeroport de Luton i es va gastar 540 milions d'euros, cosa que tampoc jo no arribo a entendre. Però existeix el model aquest de privatització, existeix. Com subsisteixen aquestes empreses? Preus raonables, incentius, preus més competitius i no acumulant, com tenim a Espanya, un deute històric d'aquests moments de 12.000 milions d'euros. Aniré punt per punt. El procés privatitzador a Espanya va començar l'any 2010 amb el ministre José Blanco i va afectar a 12 aeroports, o tots de control: Alicant, València, Eivissa, Sabadell, Sevilla, Jerez de la Frontera, Quatre Vents, Vigo, Coruña, Lanzarote, Fuerteventura i La Palma. Un aeroport balear, 3 aeroports canaris i una sèrie d'aeroports. El sector públic, on record, d'un deute que era de 8.000 milions d'euros, que en aquests moments són de 12.000. D'aquests 12 aeroports gestionats privadament per dues empreses, Ferrocats, que és Grupo Ferrovial, i Serco, només Alicant i Jerez de la Frontera donen superàvits d'un 8,5% cada un. En canvi, els aeroports canaris, lògicament, són servicis públics, tenen pèrdides, La Palma d'un 27,5%, la Coruña i Vigo, que són dos que també estan com a discussió, perquè hi ha 3 aeroports a Galícia a menys de 90 quilòmetres, un 7,6%, però és que inclús Eivissa té pèrdides d'un menys 2,5%. Aquests aeroports havien traficat o havien fet feina en 32 milions de passatgers, el que era un 19% de tota la xarxa d'aeroports composta per 46 aeroports i un heliport. No està previst, aquest conveni firmat pel senyor Blanco en 2010 era per 5 anys més un sexт any renovable, no està previst acabar amb aquest, que està previst que aquests convenis se continuen fins al 5è any o sexт. Per declaracions de sede parlamentària, Foment mantén que vol mantenir el servici de control aeri en mans públiques, seguirà considerant essencial
però és cert que reduir deute al mismo tiempo que mantener, diu, exactament el control. Aquesta xifra del 60% vindria, segons informacions de sedes parlamentàries i de premsa, especialment d'expansió, que el govern mantindria sempre un 40% majoritari i el 60% el dividiria en dos trams. Un tram d'un 30% que posaria a la venda amb empreses del sector a condició que cap d'elles tingués mai més d'un 10% i salta 30% tret a bossa per inversions dels petits capitalistes. De l'exercici aquesta de 46 que jo he dit tantes, només 8 aeroports a Espanya són rentables. Per supost, cap dels 3 gallegos que estan a 90 quilòmetres, per supost, ni Burgos, ni Valladolid, ni León, ni Salamanca. Aeroports que a més tenen alternatives ferroviàries quan no tenim sectors estratègics com són Balears i Canàries. Els beneficis d'Aena en enguany han estat de 714 milions i està previst el pressupost general de l'Estat que per l'any que ve sigui de 865 i han amortitzat 930 i pico, quasi 940 de deute acumulada. Però és cert que han pujat les tasses aeroportuàries un 4%, el que no és cap benefici per al sector, i és cert que han reduït un 16% de gastos d'explotació i han reduït un 10% en gastos d'altos cargos, diuen ells, i personal. Hi ha un informe de la Comissió Consultiva de Privatitzacions, no del ple, sinó de la Comissió, que fa un anàlisi, jo diria que negatiu, d'aquesta privatització. Jo diria, com a primer torn, en resum, és un procés que ja es va iniciar en 2010, amb moltes aristes i moltes tendències, però és un tema no tancat. Hi ha posicions clares del govern balear i hi ha posicions clares d'aquest ministeri, els dos d'Economia d'Espanya, els de Turisme, inclús l'Oficina Econòmica de la Moncloa, contrària en aquesta privatització, i hem de tenir en compte aquestes diferents aristes que han dit d'Aena, el que és un sector estratègic que jo crec que és indeclinable i altres sectors que siguin de comercialització que poden a vegades ser estudiats. Les xifres aquestes, com a resum hem dit, de 60 i 40% es tenen que matisar perquè no són així en brut com els representem. En el fons haurien de fer compatible eficiència, amortització de deute i sobretot servici públic estratègic. Tal vegada, quan s'ha anunciat fer un ente de gestió aeroportuària prèvia en aquest estudi, pugui donar solució, perquè aquest ente dona resposta a les ambicions de les autonomies de coparticipar en la cogestió i dona tal vegada solució a tota la inquietud que ha pogut motivar aquestes partides. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Alejandre. Senyora Solort, té la paraula. Sí, moltes gràcies, senyor president. Entenc que donaran suport a la proposta, per tant, i d'aquí que és positiu i entrant a analitzar i per tant que és vot favorable, entrant a analitzar la intervenció del senyor Alejandre, que ha donat moltes xifres, he intentat agafar totes les que he pogut. Penso que realment és cert que aquest procés de privatització ja és un procés que es va iniciar fa anys. El que sí que és cert que en aquests moments el que tenim damunt la taula és una pèrdua de control per part de l'Estat de cents a Aena, cosa que fins ara no hi era, vull dir que el control encara es mantenia. Vostè parla d'un tema no tancat, realment també pensam que és així, ha donat uns percentatges sobre aquest 60% de com es podrien 30% venda d'empreses i després un 30% a borsa de petits capitalistes. Per tant, per una altra banda veig que el tema aquest és un tema que realment s'està tractant i s'està estudiant i s'està mirant. No sé ben bé com acabarà, com se tancarà tot aquest procés, però realment el tema hi és i el tema s'hi fa feina i s'hi avança. Per tant, d'aquí la preocupació que encara ara, tot i és bo favorable que pugui sortir d'aquest Consell, mantenim. Respecte al tema del deute que vostè ha fet referència, realment aquest deute, si se miren les inversions que es va fer a la T4 de Barajas i la T1 del Prat, ve a coincidir bastant amb aquest deute que vostè posa damunt la taula. Per tant, el que hi ha no és un dèficit, són inversions, per tant no penso que es pugui posar com a cosa negativa. Després és la realitat i és el que hi ha. El que és poc comprensible és que Aena, que mou el 7% del PIB de l'Estat, es vulgui vendre per 2.000 milions, que és el que sembla que hi ha damunt la taula. Per tant,
realment és un negoci per segons quines empreses prou golós, i realment per part de l'Estat no és cap bon negoci, i pels ciutadans encara manco i pels treballadors encara manco. Per tant, es tracta d'un tema que realment, com ja hem dit, afecta a tots els nivells, i esperam, això sí, que el vot favorable que pugui sortir d'aquest Consell Insular de Menorca en contra d'aquesta privatització realment sigui escoltat a Madrid, que és allà on s'ha d'escoltar, i que realment es defensin els interessos d'aquesta illa, que passen tots, absolutament tots, els econòmics, però també els socials i personals dels ciutadans, passen per l'aeroport que tenim. I això crec que és indiscutible i ho sabem tots. Una illa que viu del turisme, una illa en què tots ens veiem obligats. La proposta d'acord que fèiem abans, de desplaçar-nos malalts, tot passa per l'aeroport, i per tant és un tema de vital importància, i esperem que realment a Madrid siguin sensibles en el vot la proposta que sortirà avui aprovada d'aquest Consell i que es tingui en compte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Salord. Senyor Marquès, vol fer el segon torn de paraula. Sí, gràcies, president. Bàsicament per reconèixer la feina d'anàlisi que han fet els representants tant del PSM més Menorca com el senyor Alejandre. En aquest cas he de reconèixer que la meva dedicació personal aquests dies no ha pogut ser en el nivell que han expressat els dos portaveus, però sí que em consta que des del Partit Socialista, tant a nivell d'aquí menorquí com a nivell autonòmic i a nivell estatal, estem per aquesta línia, i per tant celebram que l'acord unànim del Consell permeti contribuir que en el final la gestió de l'aeroport de Menorca estigui pensat en clau menorquina per beneficiar l'activitat econòmica i de servei que li pertoca donar. Confirmo el vot favorable en aquesta moció. Moltes gràcies, senyor Alejandre. En cas debat. Molt breument, que estem d'acord. Bé, crec que és un moment d'unir forces, ho ha fet el govern balear, ho ha fet nosaltres, Canàries, perquè la distància que hi ha entre sectors estratègics que tinguin alternatives els han de deixar ben clares. En aquest sentit crec que Canàries i Baleares ho tenen molt clar. I la segona és, no ho he dit tantes, però doncs error, les inversions. I que intentar que Aena s'amortitzi ja tota sola és molt relatiu, perquè en Renfe i Adif han fet enormes inversions en el sector del tren, poden donar preus competitius, i la inversió que s'ha fet en SAVE no repercuteix totalment en els preus com repercuteix en les viles de Menorca. Bé, jo torno a dir que el sentit del vot que donarà el meu grup serà positiu, i deixar damunt la taula aquestes coses que crec que en aquest moment és positiu, unir forces. El govern balear ho ha deixat molt clar també, ho ha deixat molt clar la patronal de Balears, ho ha deixat clar els sindicats, i que tot el que sigui unir forces ho considero positiu. Per tant, jo proposaré el vot favorable a la moció. Moltes gràcies, senyor Alejandre. Arribat, conclòs el debat, passaríem a dictaminar el mateix punt. Vots a favor de la proposta. Així doncs, queda aprovada per unanimitat. Passaríem en el punt 8è, interpel·lacions. El punt primer, la primera, interpel·lació del grup socialista